Taradell ha completat les obres de la ronda de circumval·lació de Ponent, la segona part d'un projecte de més gran envergadura que a la llarga ha d'acabar rodejant el municipi per l'oest. Els treballs que ara s'han acabat han permès obrir al trànsit un nou vial pensat per reduir el volum de vehicles que fins ara creuava el nucli urbà de la població, estret i ple de revolts. Les actuacions per construir aquest nou tram de carretera s'han executat al llarg de l'últim mig any i han consistit en establir una connexió entre la carretera BB 5306, que uneix Taradell amb la C-17, amb el primer tram de ronda, que ja fa uns anys que està en servei. És a dir, el vial agilitza el pas de la carretera de Montrodon en direcció a Santa Eugènia de Berga o viceversa. Amb aquest segon tram acabat queda culminada la part més important de la ronda de circumval·lació. El vial que ara s'ha obert a la circulació cobreix el recorregut entre el giratori del polígon del Vivet i el giratori de la carretera de Montrodon. Les obres les ha finançat el Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat i han requerit una inversió d'1 milió d'euros. Per completar tota la circumval·lació encara queda pendent la construcció d'un tercer i últim tram de ronda, que hauria d'arribar fins a l'altura del camp de golf. Per aquest, però, no hi ha dates ni terminis fixats, ja que afecta una zona que en bona part encara està pendent d'urbanitzar.